Este programa manipula i desvertebra. Les veus dels actors són pobres imitacions d'ells mateixos. Perdona nuestras ofensas, señor, como nosotros también perdonamos a los que nos ofenden. L'Hamlet son el no i de tant exeget son i men. Des de que tu te n'anares, l'hortet ja no s'ha regat, la bona herba no creix i el julivert s'ha secat. Ficar-me morenet, minxar-me un gelat, fumar-me un porret i tornar a començar, quedar amb les amigues, no anar a treballar, anar-se'n de viatge i no tornar. Pau! Juan! Pau, a fer quadrilleta? Juan! Mira, els amants Hasperger! I a mi sí del projecte Hombre. Serà el projecte Escalopendra? Pumpkins de postal! ¡Cogedles! Mateu-les a ¡Cainistes! ¡Que són cainistes! Tranquils, xiquets, que ve tronat! ¡Cainistes! Benvinguts a esta casa de putes, on el joc i ser reina en els fruters i morirà ser president de les Corts. De sopa de palles divendres, taqueria blanca i diumenges, de concertar nou més talla. Que no vull ser un valencià idiota, preocupa't de la Champions i la Copa. Pues bueno, bona nit, encara que és un poc d'esperar, però bueno, avui és núvol, què collons, bona nit. Bueno, això és el Cale Barraca Summertime 2, encara que jo diria que l'1 perquè nosaltres volem més, no ens hem enganyat. L'altre era el piloto, però perquè no m'enganyar ningú, saps? Pues enganyar a la mort. Enganyar a la mort. I res, així estem 3 penjats i una ribera. De fondo tenim així Santana perquè pugueu corroborar que estem en la ribera. També tenim per corroborar-ho sí, les 2 palmeres, que són les 2 úniques palmeres que han sobreviscut al picudo. Nosaltres també som sobrevivients del picudo, no ens anem a enganyar. Del precariat. I ara, sense més dilació, passem la connexió als nostres estudis centrals en Burjassot i vos deixem amb Pau Piconenco i Pepe Ruiz a les Cale Barraca News. Bé, doncs moltes gràcies als nostres companys i companyes que ens envien la desconnexió territorial que estem fent entre la Ribera i l'Horta. Estem així en este lloc emblemàtic de l'Horta de València, en la localitat de Godella. Ja sabeu, en el sistema així en el Parc del Molí, un lloc emblemàtic on han tocat grans grups com Aspencat, Los Chicos del Maíz, David Civera, ¿no? El Efecto Mariposa, Juan Pardo, el Titi, Rosita Mores... Jo una vegada vaig fotre-hi darrere. Amistades peligrosas. Ovidi Jamón York, que vingué una vegada també, i vam ser Cristo sí, a pegar, no, los guerreros de Cristo Rey i tal i qual. I bé, sense més dilació, vos presento avui, tenim així a cansautor i millor persona, que s'ha fet a 3 coses, però s'ha dut la guitarra, el senyor Pepe Ruiz, ja sabeu, ell treballa en el periòdico La Verdad de Burjasot Godella. De verdad, però de Burjasot. Bona vesprada, Pepe, què tal? Bona vesprada, com estàs? Tenim a Pepe, que això el tenim per a cobrar la subvenció de la RAE, pues tenim que tenir algun el programa que parla en castellà. Correcto. Gracias a mí, Madrid suelta pasta. Y después tenim a Juan, que ve de la empresa de pienso ecológicos, ¿no? Del Chema Mazinger Z. Piensa en verde. Piensa luego existo, ¿no? Ni nitratos ni fosfatos y tal. No me hablo con nadie, ni con tratos ni con fosfatos. I bé, si vos pareix anem en les notícies d'esta setmana, que l'actualitat mana en este programa, ja sabeu este nou formato que diu la gent, no serà, però bueno. És nou formato. I bé, anem en la primera notícia, i s'ha ràfagat. La guitarra. Anem a les notícies del canvi, diu: el cómico Paco Arévalo, ja sabeu, veí de Rocafort, serà el pregonero de las fiestas mayores de Paterna. Pepe, ja han arribat les festes del canvi, ¿no? De les finals del canvi, por fin. Por fin. Para mí ese se ha hinchado a follar ahí. No, els xistes de gangosos i mariquitos mai passen de moda. Siempre triunfan. Molt bé, anem a una altra notícia que li dediquem a totes les ames de casa Tirius dels pobles de Moratros, que diu... Cuidado. A veure la ràfaga, Juan, com és? I diu la ràfaga, diu la notícia: las Tirius de Valencia ya no quieren ser amas de casa, pues diuen que ya tienen un nuevo perfil de miembros en la asociación, que ya trabajan y todo eso, y en septiembre tendrán un debate en el que debatirán eso. Tú, Pepe... Con que sigan siendo peperas Tirius. Sí, això de ser peperes, brazo armado del PP, no... Una guerra amas de casa AMPA, una batalla campal, o no...
El AMPA no, El AMPA, porque se encuentran ahí... y se El AMPA no era donde estaba el Capone. Això diuen. I bé, anem a una altra notícia, Juan, la ráfaga, que la fas molt bé. I diu, el madrileño que sufrió la acogida en los Bous a la Mar de Denia, diu, no vuelvo más. Juan, tu que vas tots els anys... Però ese home era repetidor de cornada. I se va pegar ja la cornada l'any passat. Igual que nosaltres que van repetir la S, bueno, jo... I EGB i BUP i jo ho intenté això. I res... Cierta dispara madrileños en tu playa. I bé, esta notícia va pel meu amic Pepe Ruiz, ja sabeu, friki, millor persona, una ráfaga ahí, diu... La presidenta de la Comunidad de Madrid homenajea a Daenerys Targaryen en el pleno de la Asamblea. Yo digo que hay una estrategia clara de robo a Podemos de su identidad. Sí. Primero fue gritar sí se puede la noche que ganó en las últimas elecciones. Como la noche aquella que le ganó el Levante al Rayo, que es para que sirvió. Mañana, Mariano Rajoy con coleta. Hacedme caso. Pero con coleta la barba. Va a pasar. No. Molt bé, anem en una altra notícia, per favor. Podemos mira con deseo la Consellería de Economía. Pepe, como analista político, Podemos ha estat este any de canvi, no ha volgut entrar a formar part del govern del Consell. Pero Podemos existe en el País Valenciano. Ahora se llama Unidos Podemos y los de Izquierda Unida y Podemos son todos coleguitas. ¿Cómo se llama el cabeza de lista de Podemos? Sara Montiel, ¿no? Sara Montiel, sí, la que inventó el fibro de Nicassim. Efectivamente. Que este año se quiere renovar. Y vean la última noticia de esta semana. Les Corts aprueban la ley para reabrir RTVB, donde ser ex trabajador de Canal 9, ese de Radio Televisión, contará como mérito. Pepe, ¿cómo puede ser eso? Corte la grabación que me está llamando Mónica Oltra. Ahora, pregúntale por lo de Moratros. Está Chimo, que se ponga. ¿Dónde está lo mío? Ahora salir a jugar. Dile que lo de Moratros de la radio, que... No, que tienen que anar a tocar la porta, m'ha dit. Dile que en el programa ese de Si Radio, al ese del matí de entrevistar jubilats, nos conformem. L'envia per WhatsApp perquè m'ha penjat. Molt bé. Bueno, a ver qué hay de lo nuestro ya, me cague en la puta. I bé, fins així les notícies. Primero... ¡El presidente! Se prendió la fiesta, esta noche voy a beber. Traigan la maicena, porque voy a dar serrucho, serrucho, serrucho. Esta noche doy serrucho, serrucho, serrucho. Y esta noche doy serrucho, serrucho, serrucho. Y esta noche doy serrucho, serrucho, serrucho. Y esta noche doy serrucho. María Moñito se le partió la cama que Chagual le dio. La trajo pa' que la arreglara, porque soy el que la clava, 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 clava. Bueno, anem a presentar el nostre convidat estel·lar d'avui, que li diuen en Seban, que no és ni en pebre, ni en julivert, ni en all, és en Seban, estèreo. Pues este xic és un vell artista que li encanta dibuixar pililes i negres, i com nosaltres és un renegado d'esta societat, i per això l'han portat a Cale Barraca, per encetar l'estiu. I res, pareix ser que els pijos de Rusafa no el volen molt, igual que a nosaltres. Anem a fer-li preguntes al vell artista d'ací del nostre costat. Bueno, quines són les teues fonts d'inspiració? Normalmente lo que me inspira son las cosas bellas de la naturaleza, como por ejemplo las flores, ¿no? que son bellas, las mariposas, los árboles, Qué romántico. las estrellas, el amanecer, todo eso es lo que me inspira, y lo demás es basura. Yo digo en castellà porque suena más verdad. Claro. Bueno, i després de tanta bonicor i tanta pastissor, resulta que tens un humor molt negre, més negre que el carbó i que l'aigua de la mar de Tavernes de la Valldigna. Saps fer humor sense clavar-te en algú? O... N'hi ha un rumor, una creencia que diu que existeixen xistes benévolos sense ficar-se a ningú. Això és mentira. Mentira. Lo bo d'un xiste i la gràcia d'un xiste és ficar-se en algú i humillar algú. I si és una persona benèvola i humilde, pues millor encara. Si ofenc algú, i segurament ho faré, pues no me disculpe perquè me la suda. Claro que sí, és un viva la brida, Però dir que pel que se sent ofès, dir que no és pa tant perquè és que me la suda tant, el que s'ha ofès com el que no, és que me dona igual, saps? Me sona algú, això.
Sí, veritat. A mi també me sona un poquet. I bueno, en quins artistes t'agradaria expressar i exposar la teua obra? Qualsevol artista que se parega a mi. O sea, i si n'hi ha clones per ahí meus, pues millor encara. I què és per tu un clon teu? Pues algo bello. Claro que sí. Com a les mariposas, no? Com a les mariposas. Claro. Bueno, en les teues obres signes com en Seban Estéreo, això per què? Mira, lo de En Seban Estéreo és un joc de paraules que ve de Esteban en serio. Però la realitat és que el nom ve d'un dia que estava de botellón en els amics i jo vaig fer algo que no me'n recordo què era, però era algo raro que li va estranyar a un amic meu, ¿no? Y entonces ell me va voler dir, joder, Esteban, en serio, i me va dir En Seban Estéreo. I per una altra part també gasté un pseudònim. Bueno, en un principi, en realitat me dona igual, però en un principi me vaig ficar un pseudònim per si acas algú a veure un dibuix meu o algo, pues vol ficar-me una bomba en el cotxe o algo, però ja te dic que me dona igual, o sea, qui vulgui jo li dono la meva matrícula i ja està, però això sí que avise i que fique una noteta o algo. Claro, un aviso per lo menos, claro que sí, com quan anàvem a l'institut i fent un aviso de bomba quan hi havia examen. Bueno, el tio va i resulta que el censuraren en el barrio Pueblo de Rusafa. I es veu que en eixir la notícia en el 20 minutos, pues no sé què va passar ahir en una exposició i ara què passa en la teua obra en solitari? Pues mira, que arrel de la notícia, una galeria de València que se diu Amagi Underground Gallery. Espereu-se, perquè no sapíeu què és el 20 minutos, és el diari que llegim tots quan anem a cagar o quan anem en el tren. Muy bien. Vale. Exacte. Arrel de la notícia, pues me va a contactar la galería esta pues porque van a decir, hostia, vamos a aprovechar el tirón este de la censura y vamos a hacerle una exposición a En Seban Estéreo. I va ser en serio, eh? I va ser en serio, sí. I va ser un èxit, no?, l'exposició i tot. Sí. Van anar ahí compradors d'Aràbia Saudí i coses així, m'han dit, no? Ho vaig petar. Que tenen ahí molt d'humor, els senyors homes. Veig a veure, quan veig a uno d'aixòs de l'Aràbia Saudí, a veure si em volen comprar a mi les talonxes, que tinc les solucions tirades de preu. Home, no crec perquè ells van ser els que van portar les taronges així. Ja. Jo en este ja acaba de parlar. Entonces la pregunta és obligada ara. Què han de fer nosaltres perquè ens denuncien i triomfar d'una vegada? Si tu vols fer famós, per exemple, pues en ese estil així violent, pues mata a un famós. Mata a un famós, pues com este que va matar a John Lennon. O montate una secta en uns quants seguidors, com... Això m'ho he plantejat. Com el Charles Manson este, i mates pues, a la dona de Polanski, per exemple. Bueno, a la que tinc ara, si és que té, perquè la d'antes, evidentment... Pues ja ho saps. La va matar Manson. I ja està morta. Ara quan baixem li fem la cameta i a veure si d'ací a l'estrellato. Com comentàvem en la connexió anterior, esta setmana ja s'ha aprovat la nova llei de la RTBB. Juan, farà musculman o què? A mi m'encantaria. I bé, un poc, tenim a Pepe Ruiz, ja sabeu, gran analista de miedos de comunicació i totes aquestes coses. Pepe ens va fer un poc la proposta de Cale Barraca un poc per a la parrilla, per la futura parrilla d'esta nova radiotelevisió valenciana. No és la parrilla de Pollos Planes, ja sabeu, 20 euros te va costar l'anunci este, Pollos Planes i res. Va ser la parrilla no de programació des que se lleva la carta de ajuste. ¿Hi haurà carta de ajuste? No, en vez de carta de ajuste, eso ya no se lleva, eso está un poco de modé. Lo que vamos a hacer es poner videoclips ininterrumpidos de La Gosa Sorda, Pupiles Dilatives, Auxili y La Raíz. No, tarot no. Telenoticias y estas cosas. Nosaltres, para ser diferentes, ¿no? Efectivamente, no podemos competir, así que vamos a meter una serie de televisión muy buena que se llama Comisario Abalá, que en este caso es la versión de Rex, un policía diferente, pero a la valenciana, donde contaríamos con grandes actores como Chimo Rovira, en el papel de superpolicía,
María Bradelo como de Chati del policía, efectivamente. Y vamos, todo novedad. El perro de Babalá como el perro que Però seria un perro formato perro o Això formato... tu estàs pensant sempre, no?, en extreballadors i bateria que n'hi ha perquè no costi diners. Seria ajustat molt bé. Pero Babalá olerá como muerto, ¿no? El traje. Pues imagina perdido. No, porque es que saldría un cameo, al igual que Alfred Hitchcock en todas sus películas, pues el gordo de la Riera, Tonet, tiene que ¿De salir. la Riera o de la Alquería Blanca? De la Alquería La Riera, Blanca. això és de TV3, a veure si nos van a tachar de catalanistes, Es ¿no? verdad. En vez de Al Rojo Vivo, yo propongo algo un poco más de la transparencia política. Y son dos títulos posibles: De frente con el presidente o Chimo Puig haciendo cosas. Y luego de 2:15 a 3:15, Valencia Club de Fútbol. Perquè per què anem a parlar d'equipos de merda com el Hércules, el Villarreal o el Levante? Solo el Valencia. Una hora de Valencia Club de Fútbol. Que como es el sponsor de la nueva Radio Televisión Valenciana, hagamos un programa llamado Viva Pollos Planes. Y faríem el sapechat, ¿no? Sí. No. Bueno, no, y en este caso Sapechanto. me parece un programa de demasiada calidad para lo que sería Canal No. Guionistas, vamos. Entonces nosotros podemos competir a través del reality. En este caso, Cabanyal Sort. Cabanyal Sort. Cabanyal Sort. Cabanyal Sort sería... Sort perquè sort que no tiene nada s'ocupes, que estan ahí. Cabanyal Sort, efectivamente. Chistes de pollas, porque pegan. tenemos calidad. No apto para todos los públicos. El día que acaben con el hormiguero hemos podido tirar pedres. ¿Lo ves? Intento sacar la política, pero enseguida, pum, gentrifica o no. La propuesta estrella de Versió Valenciana, que nunca llegó a Això es faria des de la plaça del Glau de Benimaclet, Sí, ¿no? desde la plaza del Glau de Benimaclet, pues tendríamos ahí a un presentador. En este caso me gustaría recuperar a Arévalo. Los Sí. hipsters son los nuevos gangosos. Molt bé, molt bé. Luego, la serie de televisión de 8 de la tarde a 9 de Molt la bé. tarde. En este caso sería El Príncipe de Santa Bárbara. Una gran adaptació, no?, de la sèrie de Bel Air, de Fresh Prince. Santa Bàrbara, per que no sapigueu, és on viuen la urbanització esta de Rocafort, on viuen tots els jugadors del València i tal i qual. Qui protagonitzaria esa sèrie? Uno de los de Atupa. Clar, Uno de los de Atupa. el guapo, ¿no? El guapo, Vale. que lo decidan ellos, quién Vale, es el vale. guapo. Que un cada día venga uno. ¿Y quién ya. sería el tío Phil? De nuevo, sería el gordo de la alquería. De l'Alqueria Riera Blanca. Riera Blanca. Molt bé. I entonces ahí ya se acaba la programación. No, Ah, no. Porque luego tendríamos cine, ¿no? cine, però ja en valencià subtitulat com... Cinema en valencià. Cinema a la nit. ¿Se recuerda el cinema a la nit? Molt Que bé. lo que pasa es que no serían... En vez de doblar películas, lo que haríamos es, pues como hacen grandes potencias de cine como Turquía o la India, que sería grabar la versión directamente aquí. Ah, vale. Ya. Correcto, entonces, ya veo por por ejemplo, dónde va. Ja entraríem en totes aquestes pel·lícules que anirem comentant les pròximes setmanes, no? Claro. Regrés al futur, Claro. 1, 2, Tornar al 3. futuro, Faríem la 4, no? Benvingut Mr. Marçal. Clar, perquè faríem la 4, que seria l'any 2016, els governs del canvi, no? Efectivamente. Un tío diciendo, sorpasos, totes aquestes coses. Molt bé. Una cadena de calidad, revisores en acción. Mare meua. Pues nada, sacaríamos a revisores y a seguratas de la Levantina dando hostias Molt en bé. el tranvía, casino Sí. y luego la propuesta que has hecho antes, Truquestar. Jo crec que ¿Cómo Chimo lo Puig això ho compra. ¿Lo compra? Perfecto. Sí. Pues veuràs- nada, a vivir la vida. Calvo, tu com ho veus? A través del cristal. Molt bé. Un aplauso pels tècnics, estos d'això. I bueno, pues anirem comentant més coses de versió valenciana i tot això. I tornem la connexió als Devolvemos estudis la colección. no, de la Ribera. Latino, taíno, chicano, cubano, dominicano, argentino, colombiano, moreno, cubano, chicano, taíno, latino, Venezuela, Nicaragua, Puerto Rico, moreno, funky hair, baby, and rainbow skin, hot tamales, baby, that's what I need. Explícamos qué collons es ese vídeo. Gràcies, Paula. Bueno, el vídeo son dos personajes disfrazados de plátano en un fondo de banderes de Latinoamérica. La gent de ¿vale? futbol el vídeo ara mateixa. Y... vale. Y bueno... D'on ve el personatge? Quina ha sigut la teva font d'inspiració? Estos sorgís Banana Split. uns dibuixos que vaig fer d'un personatge que vaig inventar que se diu Platino, el atacador latino. ¿no? Lo que le diferencia a Platino, el atacador latino, es que sale a trabajar disfrazado de plátano. ¿no? Y como es latino, su frase es dame la plata. Pero un día Platino se encuentra a alguien, una víctima, que se niega a darle la plata. Entonces cuando va a decirle su frase,
dame la plata, la víctima contesta, no. Y Té algo que veure Platino en Francisco? Perquè és que Latino, Platino, La Plata, Francisco, saps? Mónica Oltra... Pot ser. N'hi ha una altra imatge de Platino que és quan se dedicaba a trabajar de violador. Pero en este caso su frase era te voy a meter todo el plátano. Aquí lo que pasa es que la víctima, bueno, la supuesta víctima se anticipa a la frase de Platino, porque cuando Platino va a decirle te voy a meter todo el plata, ella no. Aquí lo que pasa es que la víctima le ayuda a acabar la frase. Entonces, o bien le ayuda a acabar la frase porque quiere que le meta el plátano cuanto antes, o bien no quiere, o bien de verdad no quiere que le meta el plátano. Por eso lo de una dudosa violación. A tu se't coneix bàsicament per unes monovinyetes que fas per ahir, que és la que es poses i la que per la qual una que es van censurar. Y la primera es una de un pare, ¿no? Si no me equivoco. Sí, es una joven, ¿no? que ve a su padre vomitar sangre y cuando le ve le dice, joder papá, otra vez vomitando sangre, este año no tendrás regalo del Día del Padre. Sobre els comentaris, no? En este cas. La teva següent obra d'art conceptual és una explosió, ¿no? Sí, es un dibujo muy bonito de una explosión con patas y con miembros desmembrados. Qué bonito, qué bonito. Y al lado escribí un texto que es una anécdota que me pasó a raíz de ir a un kebab. Y el texto dice, y mi casa voló con toda mi familia dentro. Fue un error llevarme el servilletero de aquel kebab. No, el kebab se enfadó y voló. Ara anem a comentar la teva obra més coneguda arreu del món, no? Que és la que va llançar ahir a l'estrellat de l'ostracisme, no? Sí. Que és la teva gran obra censurada de Rusafa. La foto, bueno, la imagen es pues un cura o un papa que está penetrando a un niño por el cuello, ¿no? Porque no tiene cabeza, porque lo ha decapitado o porque ya estaba así, decapitado. Y de hecho él lo dice, ¿no? Dice, el único modo de penetrar este infante és por el cuello. Tinc que dir que d'esta imatge, o sea, la idea d'esta imatge, jo mai vaig voler donar-hi una connotació religiosa. Clar, no voles clavarte en la iglesia, ¿no? No, me la suda. Yo primero vaig pensar en esa idea bizarra de algú penetrant a un infante per el coll, no? Però vaig veure que compositivament la imatge fallava, no? Dalt del cap del personatge masculí, faltava algo. Verticalitat, ¿no? Entonces lo primero que se me va a pasar por el cap, pues ya está, una mitra del Papa. Tampoco tiene res contra la Iglesia ni a favor, es que me da igual. Puta madre, ya me la torna a liar el 15. Ja saps que té que ploure? Ui. Ui, té que ploure? Sí, home, té que ploure, que t'ho dic jo. En el sol que fa? Sí. I té que ploure avui? Si fa una calor que... En sèrio, que té que ploure mogolló, a chorro limpio. On ho has sentit tu això? Això, el meu veí del cantó, m'ho ha dit. T'ho ha dit, això no li faig cas. Això, home, si a ell li ho ha dit el frutero, serà veritat, no? I el frutero surt que li ho ha dit la filla del Picoleto. El frutero té ganes de que ploga, però el que té ganes de que... Tio, m'estàs ofenent, que t'ho dic jo que plou, hòstia. A mogolló, a chorro limpio. Però si no n'hi ha un puto núvol... Estarà ahí de ser un rato, ja veuràs. El núvol Kingdom serà el que vindrà. Sí, el de Goku, si el pareix. Caguen Déu, que t'ho dic jo, hòstia, que plou. A mogollons. Tenen que anar al xino a comprar una puta barqueta. Ah, Paco, no digues tonteries, calla la boca. Sí, 2 remos, t'ho dic jo. Sí, 2 remos. I l'aigua plegarà hasta així. I mira si és que el barranc de l'infern estarà desbordat. I tota l'aigua passarà tot fundit, per ara va venir Arbeig
hasta els poblets, tot fundit, totes les canyes se van portar, el pont de Minervés caurà. Va en serio que dius que té que ploure? A saco, a chorro limpio. Però si fa un sol que va de penyes. I què? Té que ploure, hòstia, no, m'estàs ofenent, tio, si... Això, ho ha dit hasta cara al nou, era com t'ho dic, que té que ploure, mogolló, a saco. Paco, no pot ser que vagi a ploure. Sí, ese pont de Minervés caurà, ja veuràs. Torna-li el pont de Beniarbeig. Que sí, que té És que ploure. impossible que ploure. Tio, m'estàs ofenent ja, hòstia, que té que ploure a saco. Colló. Paco, és que no pot ploure, és en el sol que fa. M'estàs ofenent mogolló, me cago en la puta madre que el va parir, che. Té que ploure a mogolló. En saps, capullo? Pues igual té raó, Home, mirant Xina. Té que ploure mogolló. L'ascensor tancat, saps o què? Això... Vale, esteu en enquadre. Enquadre. Échate una miqueta més cap allà. Ahí. T'has d'arribar. Una sonrisa que tens aquí. Mira que això. Ahí. Gravant. Jo t'havia dit que anava a ploure, però que no anaven a quedar-nos tancats dins d'un ascensor, saps o què? I menys quan tenien que anar a replegar l'autobús de 5 mitja hora. Això què és, tio? I ara que el festival que me la perguem? El festival ha seguit l'ascensor. Usado la mamaré, pero si se me acabaron, si que mamá, te quiero. Es un calla, que aquí estás saludant. ¿Tú eres imbécil o qué? A la gente de Portugalete, un beso, de la noble villa de Portugalete. Que estem tancats dins de l'ascensor, això no és un programa de televisió, També, gorda, tio. I per la senyora que està fora, que es veu ja passant la nit ahí en els rellanos. Pues bueno, el fanzine es un llibre de fotografia y textos, bueno, son reflexions meues y textos en rima sobre, normalment, pues, gent anònima de dos barris de València, Orriols i Torrefiel, pues, gent anònima i humilde del carrer, ¿no? Per favor, ensenya la foto de la caca, que és molt important. Bueno, el llibre la portada es molt bonica, o sea, es impecable. Es Pura impecable, immaculada. pero la portada, en la portada és molt més sabrosa, perquè la portada és una merda en un paper que no pot ser una merda més fea, saps? Però, sin embargo, és sabrosa. Sabroso, com les taronges de la Xina. I bueno, i ahir al teu llibre, pues això, podem veure fotografies que vols comentar-me alguna, no? Una d'elles és el minusválido empavido, ¿no? El minusválido arrogante, valiente, ¿no? Aquí lo que ocurre es que el minusválido, ¿no?, mira extrañado a la mujer, el mundo al revés, ¿no? Como si el minusválido viviría en un mundo en que lo normal fueran los minusválidos con sus respectivos acompañantes y los peatones lo inusual, ¿no? Porque el minusválido está mirando ahí a la mujer como diciendo ¿qué carajo hace esta caminando? ¡Tiene piernas! ¡Tiene piernas! ¿Qué he hecho tan inverosímil? ¿No? Y luego se va tan tranquilo. I torna a la vida com el seu anonimat que d'on havia provès. Como si nada hubiera sucedido. Como cuando lo ocurrido es un hecho de lo más especial. Ni un genio ni un artista lo hubiera podido imaginar. Llocs no podeu vindre on aneu a matar-vos. Estem així per a parlar d'un dels llocs que no deveu visitar mai de la vostra vida, perquè així com podeu veure hi ha molta corrent i és un lloc on de fet hi ha un cartell que posa que no es deu nedar i de fet el riu està totalment buit. Com podeu veure no n'hi ha... Bueno, això, no hi ha ningú nedant per així pel riu. Clar, per què? Perquè aquesta aigua ve de la... Qué cabros, tío. Es porque aquí se cruza el río y hace... Y al volver a juntarse el agua es donde hace los dos remolinos con las formas esta. Como veis, la corriente va por la mitad. Justo allí es donde termina la corriente y se separa a izquierda y a derecha. Si veis que os habéis quedado más a la izquierda de lo que toca, iréis para allá. Estos inocentes domingueros murcianos se disponen a pasar una alegre tarde de verano, pero desconocen que se masca la tragedia. Se adentran en las fuertes corrientes y los arrastran como cagallón por sequía.
Bé, però a l'entrada hi ha un cartell que diu si no saps nedar, no el tires, lloc d'alta perillositat. L'altre dia en Antella es va morir uno tirant-se de cap i així també s'han mort diverses persones i per això us recomano que no vingueu així. Per això jo estic fent apologia per a que no vingueu a aquests puestos i gasteu la tecnologia del segle XXI que és la piscina. Així l'aigua, mira, tu has vist el borró que n'hi ha ahí? L'altre dia hi havia un ratoní mort. Això no es pot vindre així. Pagueu els vostres 2 euros al dia, que hi fa falta diners, que els ajuntaments estan pelats y que donan faena al socorrista, al señor socorrista. Las corrientes les acercan peligrosamente hacia las ariscas rocas. Cuando se creen ya a salvo, realmente es donde empieza la pesadilla. Este pobre cani murciano es arrastrado por la corriente hacia Cullera. Por suerte, nuestro gran héroe, Brian, siempre está ahí incansable, pero sabe que todo esfuerzo es inútil ya. Com ho puc veure, baixar per allà baix és mortal, no us recomano fer-ho. Jo ho he passat mal les 5 vegades que he baixat. I estos murcianos jo crec que no tornen a casa ja, perquè no els veig passar per un costat. Que no torneu, no vingueu, això és un infern, no us recomano per a res. Els pixos que pixen i caguen en la pufra, el pantà de tous, passa la merda per així. Penseu que tingueu cofrents allà dalt, que això és tot contaminat. La vegeu transparent, però no és transparent, és perquè és contaminació invisible. I no vull que vingueu, per favor, no vingueu. Ja, no, talleu, ja està bé. No vull patir més, me'n vaig a nedar. Y dice así: la expresión de esta mujer, la de la derecha de negro, es memorable. Le doy todos mis respetos a ese ser. La mujer de gafas que está a sus espaldas, la respeto, pues con la mirada nota que algo pasa. ¿Pero qué carajo hacen todos los demás? ¡Joder! Ignoran todo el drama. Aunque cierto es, da mucho juego esta trama. Cutre son las bolas, cutre es el gorrito, y de ese culo no digo nada. Las del fondo chismorreando, no puede ser, de nada se están enterando, pero insisto, ese tono agridulce a mí me gusta, a mí me agrada, tanto como ir al nightclub, tanto como una buena mamada. I això és. Anar a fer-te una cosa que coneixeràs segurament, que és un test de Rorschach. Sé que a tu t'agrada molt parlar, pues això, pensar-te les coses, tenir una bona contestació, cosa calmada, però esta vegada tindràs que ser així, pam, a primer cop de bull, ¿vale? Lo que te venga al cap. No pensar ahí, pla, primer flash, ¿vale? Lo primer que te venga al cap. 1, 2, 3, pues en inglés. 2 dones, nuguetes, aguantant 2 testículs o... sí. Se ho està pensant. En el cul en pompa, donar-li un massatge a aquests testículs. Vale. Passem a la següent. Joder, és que... Què? Evidentment és una tia espatarrà i se veu tot lo negre. I és que en el fondo, és que estic veient la mitra del papa de l'infant de cura. Passem a la següent. Pues això són 2 cocos, vamos, 2 mamelles. Jo he vist 2 caquis, no, Paula? Mira, no vaig a dir-te lo que... Cuidado de baix. L'últim, el més... Això és molt azteca, eh? Què dius? És Darth Vader? Paula, que parla el convidat. Això me recorda a... no sé, pareix que tinc una corona, me recorda pues, a un rei o algú que porti corona, no sé, potser pot ser una drag queen també, no? Sense braços, o sea... té en 2 muñons ahí. Una drag queen tullida, ¿no? Entonces, sí, quedem així. molt bé. Pues hasta així l'entrevista, Seban. Sí. Moltes gràcies per haver vingut. A mi el dilluns t'arrepentisses quan tisca el vídeo. A veure hasta quin punt està mal de... Perquè tu el veus al xavalet i dius, este xique, mira que boniqueta, inofensiu, però després lo que veu. On n'hi havia ahir, n'hi havia 2 cabassos de taronges. 2 cabassos de taronges i 4 llagones. I el tio ha vist una tia espatarrà en tot lo negro. Jo veig el que vull veure. Pues això ha sigut tot molt interessant, no? I pues bueno, està així m'ha plegat, que es fa de nit, aquestes persones són molt treballadores, les que estan darrere les càmeres, les que estan davant no. I això, moltes gràcies, bona nit, bones festes, digueu-li adiós a la Ribera i adiós a les Palmeres.
propietarias están pasando la mañana. Ayer me dijo el de la inmobiliaria que estoy perdiendo mucha pasta, que podría ganar más, que podría ganar más. Si la vivienda no es un derecho, sin un bien del cual sacar provecho, un inmigrante no renta tanto como un hipster con encanto o un Erasmus alemán, o un Erasmus alemán. Y no eres uno de ellos, tienes que aceptar. Ruzafa no me quiere, no te quiere. Ruzafa no me quiere, no te quiere. Ruzafa no me quiere, no te quiere. Ruzafa no me quiere, no. Había un horno y hoy es un Panaria, un bar Manolo y hoy es un Starbucks. Había un kiosco y hoy es tetería, o posmoderna de arte galería. No me vas a comparar, no me vas a comparar. La identidad de cualquier barrio es siempre un criterio secundario y no hace falta ser analista para ver que Valencia está hecha para el rico o el turista, para el rico o el turista. Y no eres uno de ellos, tienes que aceptar. Ruzafa no me quiere, no te quiere. Ruzafa no me quiere, no te quiere. Ruzafa no me quiere, no, Ruzafa no me quiere, no te quiere. Y mensaje del Facebook Val de la programación de una tetería, librería y bistro. Yo soy un chaval normal que gusta de tocar sin pretensiones impostadas, con guitarra y poco más. La respuesta es silencio y solo puedo interpretar que buscan otro perfil de músico que mostrar. Y si fuera del palo de Sanso Francés tocando con ukelele versiones de Motorhead, llamarían del Piplaza y del Ubic Café para que tocara gratis un domingo por mes. Elitismo cultural, industria del oculto, donde los perjudicados al final somos YouTube, que te venden bohemia para enmascarar subida de alquileres y represión policial, que te venden bohemia para enmascarar humus del Mercadona a precios de coltán. Ruzafa no me quiere, no te quiere. Ruzafa no me quiere, no te quiere. Ruzafa no me quiere, no one more time, Ruzafa no me quiere, no te quiere. Ruzafa no me quiere, no te quiere. Ruzafa no me quiere, no te quiere. y no soy anti-Ruzafa, Ruzafa es anti-yo. ¡Vamos! Una canzoneta y monané. ¡Que me vuelvo todo loco! Una canzoneta y monané. Nosotros producimos, nosotros decidimos, nosotros producimos, nosotros decidimos. Nosotros producimos, nosotros decidimos. Yo no fui responsable. ¡Uy, cobarde! No fue responsable.